Always when we fight, I try to make you laugh till everything's forgotten. I know you hate that. Always when we fight, I kiss you once or twice, and everything's forgotten. I know you hate that. I love you Sunday sun, the week's not yet begun. Va, va, va. Doncs els encants són tot allò que tenen els ciutadans, els de Mataró, que no volen, ens ho porten: llibres, vídeos, joguines, roba, qualsevol cosa que tenen a casa que no volen, ens ho porten i nosaltres muntem uns encants, ho venem, tot molt barat, 1, 2, 3 euros. Els encants és una goteta dintre del got d'aigua que s'està fent aquí. Després els encants ajuden a guanyar diners per poder fer coses pels animals. És que tot és un conjunt de coses que es fan, ¿no? Señora, ¿qué vale esto? 50 cèntimos. Què li parece? Llavors és una manera de portar el meu granet de sorra, potser aquí es necessita més, no? ¡Pobret! ¡Qué mono! Uy, ¿no tiene 50 céntimos? La mainadera és tenir gatets petits que no tenen mare i necessiten una mare que li doni el biberon cada 3 o 4 hores o 5, si no, no sortirien endavant aquests gatets. Què t'he portat? Ui! Ui! Quina gana que tenies! Jo soc mainadera de fa uns mesos i mira, vaig començar a signar la protectora i els vaig veure i així fem una miqueta d'ajuda entre tots. Doncs jo li faig una mica així, la panxa, la seva mamà també li fa, com no té mamà, doncs li faig jo, així. Veus? Aquí la panxolina. Jo soc voluntària de l'ESPAM i em dedico al tema de les guardioles. Això es tracta, amb l'ajuda d'altres voluntaris, anar repartint guardioles a diferents establiments que volen col·laborar, tant de Mataró com dels voltants. I venia per si volies col·laborar amb nosaltres amb la campanya que fem de guardioles. És per recollir diners per la protectora. I es tracta d'atendre aquí la guardiola a l'abast de la gent perquè puguin posar les monedes. Tu deixa'm, jo ho posaré aquí, que es vegi bé, que vegi que hi ha gatets i cossets, i a veure si conscienciem una mica la gent. Hola, què tal? Hola, què tal? Mira, ja tornem a ser aquí. Molt bé. Mira, ja t'hem trucat perquè la tornem a tindre plena. Ja te la pots emportar. Apa. Moltes gràcies. Fins al mes que ve. Fins la propera. Adéu. Bueno. Quina? Jo fa 19 anys que vinc aquí a donar menjar als gats. És una colònia controlada. En Lluís Vidal ve, els agafa, els porta allà dalt a la protectora, el veterinari els esterilitzen i altra vegada cap a la colònia. Els tinc un parell de dies a casa a veure la recuperació i després altra vegada aquí perquè és a casa seva, aquí. Una cosa que ho fem molt de gust. I ells mengen, cada dia mengen. Cada dia ells mengen i ens ho passem molt bé.
voluntària de l'ESPAM des de fa 5 anys. Un dels projectes on he participat d'una forma molt activa ha sigut en la creació de la revista Peluts. La revista té una finalitat primer de donar a conèixer el món del proteccionisme i per l'altra banda pretenem que també sigui un canal de comunicació per donar a conèixer que en el món dels animals hi ha moltes vertents. Podria escriure alguna cosa sobre les caderneres. Són les caderneres, aquests ocells que cacen la gent perquè cacin. Fer la revista Peluts és una currada perquè és una revista amb 64 pàgines, 3 vegades a l'any, i intervenim més de 14 persones que d'una manera desinteressada escrivim tots els continguts i donem forma a la revista. Estos desfiles son importantes porque hace que todo el mundo los vea. No es lo mismo ir directamente hacia el stand, que a lo mejor en ese momento no está el perro o está tumbado y no se le ve, que no, que esté por aquí paseando, la gente lo ve, cómo se mueve, cómo mira, lo ve en activo. Soc voluntària i ho faig sense... Bueno, per amor als animals, sense recompensa econòmica ni res. Em fa molta il·lusió estar aquí i poder donar un cop de mà.